Hola, som la Rosa i l'Abel. Us volem presentar el quadern ortofàcil de primer. En aquest cas, tot en lletra d'impremta. L'objectiu d'Ortofàcil 1 és treballar l'inici de l'ortografia catalana per primer de primària. Al quadern ortofàcil, l'alumne treballa en paper de manera evolutiva i deductiva. A més, el quadern Ortofàcil gaudeix d'un suport de recursos digitals per l'aula. Tindreu accés directe des del vostre ordinador. Cada docent té el seu entorn, que podrà accedir-hi amb el seu codi individual. Us presentem les eines digitals d'aquest quadern. Accedim al llibre digital de primer de primària. Al primer recurs trobareu el quadern digitalitzat, així com tot el seu solucionari. El segon recurs són els audiodictats. Un altre recurs que hi trobareu són els vídeos amb quiz. I l'últim recurs és exclusiu per docència. Seria el quadre competencial i els indicadors operatius. Us fem un resum dels recursos. Per fer treballs de l'aula a la pissarra digital, hi trobareu el quadern digitalitzat pàgina per pàgina, així com el seu solucionari. L'altre recurs serien els audiodictats. D'aquesta manera l'alumne pot llegir, preparar, corregir els dictats. L'àudio és pausat perquè l'alumne el pugui treballar i després és seguit perquè pugui fer les correccions. El següent recurs són vídeos amb quiz, pensats perquè l'alumne vegi l'ortografia d'una manera lúdica amb preguntes grupals d'aula. L'últim recurs és exclusiu per docència. Estem parlant del quadre competencial. De dues maneres pot ser, amb un PDF editable, perquè pugueu tenir a dintre de la plataforma en el vostre entorn. I si no, es pot imprimir. I el segon recurs serien els indicadors operatius. Som conscients que és un quadern de 48 pàgines, però l'editorial creu oportú fer una petita aportació amb els indicadors operatius unitat per unitat. Creiem que l'Ortofàcil és una molt bona eina per treballar l'ortografia catalana de manera individual, evolutiva, en paper i de manera grupal a la pissarra digital de l'aula. Moltíssimes gràcies. Gràcies.